Eivissa, a la platja del Port d'Estorrent, se celebra cada setmana un dels clàssics de l'estiu, el torneig de beach polo, que consisteix a treure el waterpolo de la piscina per dur-lo a la mà. 9 equips, provenients de la península d'Anglaterra i, esclar, l'anfitrió, el Sant Josep, han posat l'espectacle dins l'aigua. El guanyador del torneig sortirà del partit entre l'Olot i l'Hospitalet, que encara juga. I aquí els esports. I vés per més.